fòrum és el tret de sortida, no?, d'aquesta tardor feminista, d'alguna manera, on visibilitzar justament totes aquestes lluites, no? Avui estem fent una jornada d'una gincama. Hi ha diferents activitats, 14 en total, amb diferents valors i diferents països. I en cada activitat fas com una gincana, una prova, i en un dossier que portem anem apuntant els valors, el país i preguntes que posen en el dossier. I després fem una reflexió i com el que podríem fer per transformar-ho o quines propostes tenim per millorar-ho. Doncs, a part de les manifestacions que ja es fan actualment, hem de lluitar tots i fer pinya per aconseguir que els actes de violència masclista que segueixen passant avui dia acabin extingint-se. Sí, jo crec que igual que se li dona molta importància a les assignatures del dia a dia, també hauríem de tenir un espai per poder parlar tranquil·lament, un espai segur per poder parlar d'aquestes coses. I també que es conscienciï a les escoles, s'ensenyi també a l'educació sexual. Sí, que hi ha més tipus de... que no només és home i dona, sinó també nois i nois, noies i noies, etc. Parlar molt, parlar del tema, fer moltes manifestacions. Ser conscient del que està passant realment. Investigar. Sí, perquè si algú té la mentalitat una mica tancada, doncs això potser li obre una mica més i doncs... I pot fer canviar de punt de vista. També.